Mario. Donant un vol, passa dins. On vas ara, Mario? Em voler que vagi a casa. No. No vas a casa. No t'acostaràs pel barri. Ni l'ensumaràs al teu podrit barri de merda. Ei, escolteu, jo ja he pagat. Tu no has pagat res! El que tu vas fer no es paga mai, m'entens? Mai. No et volem veure pel barri. Fot el camí que no et tornem a veure mai més. M'entens? Mai més. Vaig a buscar la Pam i la nena i desapareixo. T'he dit que no t'hi acostis. Què passa? Què ets sord? Ni Pami, ni nana, ni res. No t'hi vull veure al barri. Para. Ja ho saps. Què passa? Que vas mamat, oi? Ja has mamat de bon matí. Home, és el meu aniversari i ho he celebrat una mica. N'estic fart de les teves borratxeres i de les teves patutxades. Desgraciat, que ets un desgraciat i sempre ho seràs. Et tinc aquí per llàstima, perquè em fas pena. I encara m'ensorraries el negoci si et deixo estar més temps. Què fas, ara? Mira, agafa-ho i fot al camp. No et vull veure mai més. Escolta, que és el meu aniversari. Cony, no fotis, home. Tinguem la festa en pau. Ho agafes o no ho agafes? Va. I no et vull veure mai més per aquí, em sents? Mai més. Vinga, ara fot al camp. Vinga. Mario, què fots aquí? Jo l'agafo! No. Aquí treballa una noia que li diuen la Pami. Tu ets el Mario, oi? No eres a la trena? N'he sortit avui. On és la Pami? La Pami ja no treballa aquí. Portava mala sort. La Pami, com més lluny, millor. Però on és? No ho sé, ni ho vull saber-ho. Mentre la vam tenir aquí, tot van ser desgràcies. Ens van tancar el local 2 vegades. Van fer 5 batudes en un mes. Però no sabeu on ha anat, no heu sentit dir res. Com més lluny, millor. I tu també hauries de marxar del barri. Tu també portes mala sort. Apa, noies, poseu-me un cubata, que avui vinc de milionari! És el meu aniversari, avui! Ah, que no endevineu quants em faig? Aquesta és nova! Sí, 25 anys. I les dents. Què hi és, l'Amolets? La qui? Una senyora que li deien l'Amolets, que cuidava criatures de les dones del barri. Mama! Mama! Què passa? Què vols? Tu coneixes una dona que li diuen la Bolets?
Ambròsia, sóc el Mario, te'n recordes? La Pam i jo et portàvem la nena perquè la vigilessis. Què fas pel barri? Ets boig. Només vull veure la Pam i la nena, Ambròsia, coi! Agafar-les, endur-me-les del barri. Després desapareixeré i no em tornareu a veure. Però és que no tinc dret a veure la meva dona i la meva filla. La nena la veuràs. Porta-la, Joana. La Pami, més val que no la vegis. On és? On viu? Te l'han fet a malbé, Mario. On viu? Si la nena encara la teniu per aquí, vol dir que la Pami segueix en el barri. Que gran t'has fet. No em coneixes, oi? Esclar, no podries conèixer-me perquè només tenies mesos quan... On viu la mare? Saps l'adreça? On viu la mare? On viu la mama? Carrer Sant Nazari 10, primera. Fes el que vulguis. Que té molts negres i molts diners. I diu que quan ell es mori, tu, porta-me'n un altre. Déu no ho permeti, tot serà meu. Aleshores vindrà el cantar, aleshores vindrà el ballar. Avui és el meu aniversari. Felicita'm, noi, em faig 50. Ah, 50. Està bé tossut. Si vols veure la Pami, la veuràs. Però quieteta. Quieteta! No et facis l'home amb nosaltres. I ara veuràs la Pami. Mario! Mario! No li feu res. No li feu mal. T'havíem dit que ni t'hi acostessis pel barri. Que ni ensumar-lo el teu barri pudent. O qui es carrega un poli no té dret a res. No té dret a la vida. Jo ja he pagat! O qui es carrega un poli no ho paga mai. Em sents? No ho paga mai. No! No! Veus el que has fet? Ho veus? No haguessis fet cas. Era tan senzill. Cabrons! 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 Pare, la merda! Fill de puta!
Té prem d'això. Em sap molt de greu, Pami, però hauré de marxar. Serà millor que desaparegui. L'Ànsies tenia tota la raó. Porto mala sort. Jo només vull fer bé les coses, saps? Però tot em surt malament. Jo només volia que aquell poli et deixés en pau, que no et maltractés. Però la vaig cagar. La vaig cagar jo. I la vam cagar tots plegats. Està bé. Ja me'n vaig. Em sap molt de greu, Pami. Jo t'estimo molt. Cuida la Joana. Mira que no se li encomani la mala sort. A mi m'agraden les dones una mica revingudetes, que n'hi hagi per tocar. No es preocupi, aquí n'hi ha per triar, però ja sap el preu. Això, rai, puc pagar el que vulgui. Avui tinc pasta gansa, a més és el dia del meu aniversari. Doncs, un moment, que ara podreu escollir. Segui, segui, sisplau. Segui. Hola. Mi nombre es Betty. Em dic Bàrbara. Hola, me llamo Ana. Em dic Lili. Jo sóc Violeta. I bé? M'agraden totes. Però no sé, si en un dia tan especial... Sí. Quan em costaria emportar-me'n dues. Que siguis molt feliç. Per endavant, Ricatxo. Així no hi haurem de tornar a pensar, d'acord? Què et penses, que no en tinc? Mira si en tinc. Avui llenço la casa per la finestra perquè és el dia del meu aniversari. I vosaltres dues sereu el meu regal d'aniversari. Que bona que estàs. Que siguis molt feliç, que siguis molt feliç. Au, canta, canta. Que siguis molt feliç. Va, es queixaran els veïns.
Va, anem per feina. No et despullis així. Mira. Que siguis molt feliç. Que siguis molt feliç. Ah, no, a la boca no. A la boca ella. És igual. Molt bé, Ricaccio. Ara posa't això, ja veuràs quina on muntem. Com? Això? Això jo no m'ho poso. Si vols estar amb nosaltres, sí que t'ho posaràs. M'ho haguéssiu dit abans, jo no em poso una goma d'aquestes. Oh, no siguis així. Et dic que no me la poso. Doncs no hi ha res a fer, Ricaccio. Com? Que no hi ha res a fer? Sense goma no hi ha poma. Doncs s'ha acabat. Què us penseu, que sou les úniques de la ciutat? Jo no m'he posat mai una goma i no me la posaré ara per dues pallofes com vosaltres. Què us penseu, que tinc purgacions o la sida o qualsevol cosa d'aquestes? Ah, no. Va. Va, què? No vols que me'n vagi? Doncs va, torna'm la pela. Mira, ens has fet perdre el temps, i el temps val calés. Com? Què vol dir això? Que fotis el camp. Què? No hem fet res i encara... Escolta'm, hem estat perdent el temps i has estat guipant. I això es paga, Ricaccio. Però tu et penses que jo baixo de l'hort o què? A mi em tornes la pela o trenco la cara. Adivina! Què passa aquí? Que no es vol posar el condó. Com tornes quantos? Però què dius si no m'has pagat? Com que no he pagat? No, jo no he pagat. jo me la crec. I els pantalons m'agraden. Les meves xoriço, que ets xoriço, sou vosaltres. Fot el camp d'aquí, ràpidament. Que siguis molt feliç, que siguis molt feliç. No rigui, no. Avui és el meu aniversari, sap? Vinga, canti amb mi. Canti? Apa, canti. Avui és el meu aniversari. El convido. Què vol prendre? Aviam si endevina quants anys compleixo. Digui. 50. Què li sembla, Ningú no ho diria, oi? Apa, prengui alguna cosa. Vinga, prengui alguna cosa. Que l'estic convidant. Ves a la merda. Tu, posa-me'n una altra. Vinga, cony, què passa? Que no pago o què? Avui tinc pasta perquè m'han fotut fora de la feina. Tu, va, pren alguna cosa. Què vols prendre? Tu, que et penses que sóc una merda, jo? Que sóc una merda? Vostè, prou de merder, que està molestant. Calla, tu, mamó, que ets un mamó. A veure si no puc cantar ni el dia del meu aniversari. Jo canto perquè em surt dels collons. Perquè tinc més collons que tu i que tota la gent que sona aquesta merda de bar. Em sents? Que si cal encara puc anar a descarregar camions al moll, No atraco un banc, Què et penses, que no en tinc de collons, Que condena que el dia que tinc una pistola... El dia que arribin els meus et penjaran pels collons, mamó! Deixa'm anar, cabró, que ets un cabró! Sí, què passa? Tu has servit, per això et pago. Mira que trucaré el 091, Una merda, que ets una merda, cagat! Deixa'm anar, cabró, cony! Vinga, cap a fora, passa cap a fora, imbècil! Deixa'm estar, amiga, deixa'm estar! Deixa'm estar! Deixa'm estar! Que trenco la cara, Tu a mi de què?
Tu aquí li vols trencar la cara, desgraciat, si no tens el que has de tenir, xerraire! Per qui vols enganyar, si ets un mitja merda? Què penses que no es veu el primer cop d'ull, això? Si sempre t'han trepitjat. Si tens la cara de sola de sabata, de tant que t'han trepitjat. Quantes hòsties ben donades has engegat a la teva vida, Basta. I quantes n'hauries volgut donar? Una pistola i què? I per què no ho has fet fins ara? Per què no has pensat fins ara, Per què no han pensat fins ara amb les pistoles? Ah, perquè tu tampoc hi has pensat, Perquè tu aquí vols xerrar, però a l'hora de la veritat, què, Què et diu que no hi ha pensat, imbècil? Hi he pensat. I no has pensat amb qui estàs parlant? Passa cap avall! Tu, vine. Què fas? Al camp. Deixa. Però si no, deixis, cony. Què vols? No. No! Agafa-la, cony! Demostra'm què faries si tinguessis una pistola. Ensenya-m'ho, n'és tan mala vegada com deies. Vinga, calçasses! No volia rebentar tothom? Demostra-m'ho! Comença per mi! Va! No parlaves per parlar, maricón! Tu ets un mentider de merda, marieta! Bé, cabró! Reacciona d'una vegada! Pega! Ja em prou amb tota la teva punyetera vida!
No t'ho volia fer, això. Perdona. No t'ho volia fer. Jo no volia que em matessis. Digues a la poli que la seva defensa pròpia. Digues que jo et vaig provocar. A la matinada d'ahir, en Francesc Sánchez Banyuls, àlies el Mario, fou apunyalat i mort per en Jaume López Casado després d'un violent enfrontament. Poc abans, a tots dos se'ls havia vist junts en un avançat estat d'embriaguesa. El presumpte homicida ha estat posat a disposició judicial, etc. Ja han pogut veure que la violència mai no és gratuïta. En el Jaume López Casado li va costar molt cara la violència. En el proper episodi, però, parlarem d'un món més vistós, més brillant i més divertit. El món dels agents secrets i de l'espionatge. És clar que segurament no serà com vostè s'imagina. Mario, donant un vol, passa dins. Que ets un desgraciat i sempre ho seràs. Et tinc aquí per llàstima, perquè em fas pena. I encara m'ensorraries el negoci si et deixo estar més temps. Què fas, ara? Mira, agafa-ho i fot al camp. No et vull veure mai més. Escolta, que és el meu aniversari. Cony, no fotis, home. Tinguem la festa en pau. Ho agafes o no ho agafes? Va.
I no et vull veure mai més per aquí, em sents? Mai més. Vinga, ara fot el camp. Vinga. Mario, què fots aquí? Jo l'agafo! No. Ja ho saps. Què passa? Que vas mamat, oi? Ja has mamat de bon matí. Home, és el meu aniversari i ho he celebrat una mica. N'estic fart de les teves borratxeres i de les teves patutxades. Desgraciat. On vas ara, Mario? Em vol que vagi a casa. No. No vas a casa. No t'acostaràs pel barri. Ni l'ensumaràs al teu podrit barri de merda. Ei, escolteu, jo ja he pagat. Tu no has pagat res! El que tu vas fer no es paga mai, m'entens? Mai. No et volem veure pel barri. Fot el camí que no et tornem a veure mai més, m'entens? Mai més. Vaig a buscar la Pam i la nena i desapareixo. T'he dit que no t'hi acostis. Què passa? Què ets sord? Ni Pami, ni nana, ni res. No t'hi vull veure al barri. Para. Aquí treballa una noia que li diuen la Pami. Tu ets el Mario, oi? No eres a la trena? N'he sortit avui. On és la Pami? La Pami ja no treballa aquí. Portava mala sort. La Pami, com més lluny, millor. Però on és? No ho sé, ni ho vull saber-ho. Mentre la vam tenir aquí, tot van ser desgràcies. Ens van tancar el local 2 vegades. Vam fer 5 batudes en un mes. Però no sabeu on ha anat, no heu sentit dir res. Com més lluny, millor. I tu també hauries de marxar del barri. Tu també portes mala sort.